Bona tarda. Perdoneu el meu estat, però és que estic passant una mala època. L'altre dia, en un bar, em vaig donar compte que és curiosa la vida perquè vaig demanar 5 whiskies. Al cap d'una estona vaig demanar 4. Després 3. I li vaig dir amb el camarer, dic, no m'entenc, com menys bec, més borratxo estic. Llavors li vaig dir, dic, posa'm una cervesa. Ja el tio capullo em diu, depressió, em dic, no boneit, que és alcoholisme, això. La culpa la té la meva exdona, la Carmen de Madrid. Em va fer anar a viure a Madrid. Al principi bé, però es va anar deixant. Porquejava i tot la dona, tu. És que si no anava borratxo ja no em ficava al llit amb ella ni per 3.000 euros. Es va anar deixant. Fixeu-vos que era guapa, de jove era guapa, però hi sortia bigot. I un dia li vaig dir, saps quina diferència hi ha entre una foca i tu? Que una porta bigot i fa pudor de peix i l'altra viu al mar. Brutal. La que era lleja era la seva amiga. La seva amiga, es va fer prostituta i va morir verge. Increïble. Al final ens vam separar. No s'aguantava. Tufejava per tot arreu. I el dia que vaig marxar li vaig dir que Carmen, cierra la puerta y echa el pestillo. I va tancar la porta i va fer... Em va dir, bueno, tu tries, o jo o la beguda. I aquí em teniu, a veure, salut.